Molt bon dia a tothom. Primer de tot, m'agradaria començar a donar molt sincerament les gràcies per la invitació rebuda per part del Centre d'Estudis. L'invitació que m'ha fet al Centre d'Estudis per fer aquesta xerrada i donar-me l'oportunitat de poder presentar d'una manera general, més pública, el projecte de gestió de coneixement que estem portant a terme, com ha dit el secretari, al Departament de Justícia. També he d'agrair al senyor Mauri la seva presència avui aquí i l'esforç que ha fet per venir aquí i fer aquesta presentació. De fet, ha avançat les principals idees que sortiran ara a la xerrada. També he d'agrair en la mateixa línia la vostra presència avui aquí i també l'interès que he demostrat en participar en aquesta xerrada. Bé, m'agradaria començar la meva xerrada d'una manera una miqueta poc ortodoxa, jo diria que una miqueta provocativa. Començarem visionant un vídeo, molt curtet, de 30 segons, que em servirà una miqueta de fil conductor per introduir algunes de les vies que durem més. Una de les variables més importants a l'hora d'estructurar
sistematitzar qualsevol organització, crear els seus departaments, les seves dependències, les seves relacions humanes. Existeixen diverses causes que justifiquen per què ens trobem actualment en aquesta era del coneixement. Per poder identificar principalment dos. Per un costat, podríem identificar una causa de tipus tecnològic. En la passada dècada s'han desenvolupat una sèrie de tecnologies, les tecnologies de la informació i la comunicació, que han permès l'administració, la difusió, en definitiva la gestió d'una quantitat molt important de dades, d'informació i en menor medida de coneixement. A la vegada, el preu d'aquestes tecnologies ha baixat de forma considerable, de manera que qualsevol persona o qualsevol organització petita pugui tenir accés a aquest tipus de tecnologies. La segona causa és més de tipus econòmic. Concretament és la globalització que estem patint actualment, la globalització de mercats. Les empreses actualment ja no han de competir amb empreses que es troben situades a la mateixa comarca, o a la mateixa província, o inclús en el mateix país, sinó que a vegades han de competir amb empreses que es troben situades a 6.000 o a 8.000 quilòmetres d'on estan elles. Tenim un mercat globalitzat, mundial, hem de competir entre tots. Pues bé, dins d'aquest context d'agressiva competència, les empreses han buscat maneres i estratègies per poder sobreviure i consolidar-se dins d'aquest mercat globalitzat. Pues una d'aquestes maneres o estratègies per consolidar-se i sobreviure davant de la fèrrea competència és la gestió del coneixement que neix a mitjans de la dècada passada, el 1995. Com a un intent de diferenciar-se de la competència. Bé, fins aquí arribaria la introducció. Intentem abordar ara què és això de la gestió del coneixement. Per veure què és la gestió del coneixement, a mi m'agradaria començar amb una història de ciència-ficció. A veure si sóc capaç d'explicar. Imagineu que tots els que treballeu a la Generalitat, arribeu a la feina i us trobeu un comunicat, una circular del president de la Generalitat, el senyor Montilla, la qual us comunica que heu de deixar de fer el que esteu fent, heu d'agafar els ferrocarrils a la plaça Catalunya, direcció Sabadell, i heu d'anar a l'estació de Sant Joan. I a partir de demà, a les 9 del matí, ja no treballeu per la Generalitat, sinó que treballeu per la multinacional que està cita allà a Espanya. De la mateixa manera, el director general de HP a Espanya decideix que els seus treballadors demà, a la mateixa hora, deixen de treballar per HP, agafen el mateix ferrocarril i se'n tornen cap a Barcelona i comencen a treballar a la Generalitat. Què penseu que passaria el dilluns al matí amb aquestes dues hores? Jo estic convençut que totes dues col·lapsarien. La Generalitat deixaria d'oferir els serveis a la ciutadania i de la mateixa manera HP deixaria de fabricar ordinadors i vendre ordinadors i impressores. Quin és el problema? Què ha passat aquí? Què és? Una falta de personal? Segurament no. Segurament a la Generalitat ara hi ha els mateixos llocs de treball que hi havia abans, el mateix nombre de persones i HP mateix. Quin ha estat el problema? El problema ha estat aquí que el coneixement que permetia que la Generalitat funcionés ja no hi és a la Generalitat. Ha migrat a les persones que han marxat a HP. De la mateixa manera, el coneixement que permetia que HP funcionés ja no està en HP, està en la Generalitat i aquest coneixement no serveix per donar servei a la ciutat. Jo crec que amb el temps, segurament totes dues organitzacions tornarien a funcionar. Segurament la Generalitat acabaria funcionant abans que HP, perquè els antics treballadors de HP tenen a la seva cultura laboral sistemes de gestió i compartiment de coneixement. Dit tot això, m'agradaria explicar-vos en què consisteix això de la gestió de coneixement. Per poder explicar què és la gestió de coneixement, hem de veure quin diferent diferents tipus de coneixements podem trobar en el context d'una organització.
Concretament, podria actuar 6 tipus de municipis.